Els consellers de la Generalitat de Catalunya han pres avui possessió del càrrec. El nou executiu està format per 13 consellers, 7 de Convergència i 6 d'Esquerra. Oriol Junqueras n'ha assumit la vicepresidència i la cartera d'Economia. Neus Munté, la de Presidència, i Raül Romeva, l'àrea d'Afers Exteriors i Transparència. Tots han promès el càrrec d'acord amb la llei al president i al Parlament, evitant fer menció de la lleialtat al rei i a la Constitució, com ja va fer el president Carles Puigdemont. L'advocacia de l'Estat estudia la legalitat de la fórmula emprada pel nou president, que durant l'acte ha agraït els serveis prestats a Artur Mas, que ahir va renunciar a l'acte de diputat. Us demano la lleialtat, us convido a fer tot el que calgui per explicar bé tot allò que fem, us convido a que no renuncieu a res i que siguem fidels a aquella idea que vaig expressar en la meva presa de possessió en aquest mateix espai, de fer les coses al màxim de bé, al màxim d'explicades i al màxim d'implicades possible.